Amb la conferència vam poder fer un repàs cronològic als jaciments de Mas Vilalba. Començant pel neolític, s'hi ha trobat sitges i una cista, una estructura d'enterrament, possiblement infantil, que es data entre el 4.000 i el 3.500 abans de Crist, gràcies al material ceràmic trobat. De l'edat de bronze inicial cap a 1.800 abans de Crist s'hi ha trobat unes cabanes i un enterrament múltiple. Es calcula pel nombre de cranis entre els esquelets que s'havien enterrat 27 cossos en 30 centímetres quadrats. Del bronze final s'han trobat tanalles, urnes i altres peces com plats, a més de diferents fosses amortitzades com abocadors. L'època romana és la que compta amb una major representació en extensió. Es va trobar en una de les sitges fins i tot una inscripció que no s'ha pogut desxifrar. De l'època medieval, la informació que en tenim és més àmplia, ja que a la resta s'hi suma la documentació escrita que hi ha a l'arxiu històric. Segons Roser Pou, arqueòloga i directora dels treballs arqueològics, seria una feina interessant seguir investigant en el territori, i és que Mar Vilalba té una representació des de la prehistòria fins avui.